La roda de premsa del tècnic del Morabanc Andorra, Joan Peñarroya. Comencem, Joan, per una valoració del partit, sisplau. Hola, bon dia. Bé, un partit... una reacció després de l'últim partit i de la setmana important, amb l'equip, amb els jugadors molt ficats, davant d'un rival de molt de nivell, que sí que és cert que un dels seus jugadors referents pues, no ha participat, però això no treu que venien d'aconseguir una gran victòria contra Unicaja de Màlaga, i nosaltres també teníem baixes, el qual això forma part del nostre esport. Crec que hem sortit amb la mentalitat adequada i avui és un d'aquells dies amb la que com a entrenador em sento satisfet i a la vegada sé que he estat injust i li he dit als jugadors, no? Perquè hi ha hagut jugadors que es mereixien haver jugat més minuts, com el cas poder del Tanasis, que avui surt d'inicial, surt a jugar al 4 i ha fet una feina espectacular, i amb la seva figura hem generat molts desequilibris davant del rival. Aleshores, jo crec que és un dia en el que hi ha hagut tants jugadors tan ficats al marge de l'encert, que és una victòria coral, una victòria d'equip, i contents per la resposta que ha donat l'equip avui davant d'un, repeteixo, molt bon rival, i controlant el ritme del partit, controlant el timing, tenint equilibri. Victòria important per nosaltres. Hola, Joan, enhorabuena por la victoria, la cuarta en casa. Te quería preguntar, aparte de ser una victoria coral, que era el que deia Sara, com la calificaries també? Perquè ha estat també una victòria, jo crec, de continuïtat, no? D'anar a la feina tota l'estona, una banda de desconnexió al segon temps, però una victòria de continuïtat, d'anar treballant. Sí, una mica això, no? No hem tingut grans moments de desconnexió. Hem tingut moments en els que no hem tingut encert, trobant bones situacions de llançament, que no hem tingut encert, però hem continuat defensant. Ells ens han posat problemes amb les situacions de bloc directe central amb repica a la primera part, sobretot amb Beiron i amb Benite. Això ho hem ajustat bastant bé. Quan jugàvem amb petits ho hem ajustat millor, jugant situacions de canvis. I a la segona part amb el Gio, que amb ell li costen aquestes situacions, ha fet molt bones defenses, fins i tot una que per llàstima doncs, no ha acabat amb el que hauria sigut la nostra jugada del partit, no? Després de robar la pilota amb una acció defensiva de molt d'esforç per part d'ell. Bueno, jo crec que hem estat bé aquí, hem estat bé amb el rebot. Moltes vegades érem un equip inferior físicament al rival, però hem dominat el rebot, i sí, estic d'acord, una victòria amb continuïtat. No hem tingut grans poder moments, però tampoc hem tingut moments de davallada. Joan, es veu l'equip amb molta confiança quan juga a casa, molt bé anímicament, 4 victòries en 4 partits. No sé si t'haguessis imaginat un inici com aquest al Poliesportiu. Bueno, treballem evidentment per aconseguir aquestes victòries, però estem molt contents d'aconseguir aquestes 4 victòries. Estem molt contents de com han sigut i estem molt contents de la resposta dels jugadors i de la resposta del nostre públic. Al final sempre dic, no? Juguem pel nostre públic, i si hem de guanyar en algun joc, sobretot ha de ser a casa, però no ens oblidem de que fora hem de ser més competitius, i bueno, pues ara ens prepararem tota la setmana per ser més competitius al següent partit, però sense oblidar el que hem fet avui, i com els he dit als jugadors, i que descansin, desconnectin i celebrin la victòria, perquè les victòries en aquesta lliga s'han de celebrar i s'han de gaudir. Joan, com has vist una mica el Lucas Murcia, és veritat el que deies, que faltava Facu. T'ha sorprès una mica com has vist el Murcia? El meu equip ha estat excel·lent. Ells no ho sé. Lligat amb el que deies de la propera sortida i el que et demanaven els companys de la bona arrencada, ja sé que em diràs que no, però el subconscient pensa en que amb una possibilitat de posar-se un 6-2 en les properes jornades, Manresa no és, malgrat que pot ser perillós, no és ni Vitoria ni València, els gallecs que vindran després és un equip també de la nostra lliga un pèl per sota, a priori. Això sí, pensa o no hi penseu? Jo miro, estem 4-2... Tenim tota una setmana per preparar un partit del qual ja parlarem, i l'error més gran que podem cometre nosaltres és
és pensar que hi ha partits que els hem de guanyar sí o sí. I el que no crec jo és que hi haguin equips inferiors a nosaltres. Aquí tothom, i jo respecto l'opinió de tothom, però joventut, no? Que tothom deia, ha guanyat, que em sembla que Màlaga. I ahir Obradoiro pues, guanya de bastant a Saragossa. Aquesta lliga és molt complicada. I aquesta lliga, si no estàs preparat mentalment, físicament, i no estàs amb tots els sentits ficats, i més un equip com el nostre, no guanya. Amb la qual cosa, partit a partit, no és xolismo ni hòsties d'aquestes, és la realitat, i preparant-se bé i estar ficats, i tenim la baixa d'un jugador com l'Estevich i l'equip dona passos endavant i no mirem enrere, i aquest és el camí. Gent amb molta ambició, gent que té ganes, gent que evidentment se sent millor jugant a casa, amb el caliu de la nostra gent, doncs, bueno, hem de continuar fent passos endavant, perquè bueno, són 6 jornades per nosaltres, però bueno, anem donant símptomes de l'equip que volem ser. Referent a això que comentava Joan, et volia demanar sobre la